Deu ser per aquí, el Bruno. Ha dit que a l'hora del pati ens veuríem. Doncs va, que m'és igual que ens vagi liant nosaltres tothom. Espera, parlaré amb ell. Vale? És que no vull que s'enfadi. I vol quedar amb mi aquesta nit. I mentrestant, tu i jo res. Res de què? Home, doncs... que et faria petonets, carinyo. Ah, sí? Sí. T'agafo la cara amb les dues mans i et menjo.